Avui jo també faig d'alumne. Vinga, Marc, Albert, som-hi! Hola, nois i noies de l'Escola Pia Sant Antoni. Avui farem un repte on necessitarem un got, preferiblement de plàstic, per si se'ns cau al terra, i una pilota petita, en aquest cas és una d'aquestes que boten, pot ser una pilota de ping-pong. El que haurem de fer és llançar-la a la paret i amb el got en el pit intentar encistellar. Aquí la tenim. Segon repte. Continuarem amb els mateixos materials. Un got de plàstic i una pilota petita. En aquest cas haurem de botar, farà un bot, encistellarem. 2 bots, encistellarem. 3 bots, encistellarem. 4 i fins a 5. Anem amb el primer. La llancem. Anem amb 2 bots. 1, 2... 1, 2, 3 i 1, 2, 3, 4 i l'últim, 5 vots. 2, 3, 4, 5. Ja el tenim. Dos. Tres. Quatre. Oh, al 5 no arribo, Marc. L'últim repte. Necessitarem una pilota petita que hi càpigui dins del cilindre d'un rotllo de paper i 4 rotllos de paper. Vosaltres podeu utilitzar 3 o 2, jo utilitzo 4 perquè les meves cames són més llargues i aniré una mica més amunt. Es tracta de fer una columna, una torre de rotllos i ficar la pilota a dins d'ells. Però no ho farem amb les mans, sinó amb els peus. Som-hi! Aquest té pinta de difícil. Hola, nens i nenes de l'Escola Pia Sant Antoni. Jo soc l'Albert i, igual que en Marc i la Nerea, soc un mestre de pràctiques. Avui us presentaré un repte. El que necessiteu és un dau, d'acord? I l'objectiu és creuar tota l'habitació fent salts, d'acord? Quants de salts? Doncs depèn del dau. Si jo llanço el dau i surt un 5, ho he de fer amb 5 salts, d'acord? Un, 2, 3, 4 i 5. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2. 1, 2. Sort que casa meva és petita. El segon nivell és una mica més complicat. Ara hem de fer el mateix, però a peu coix, és a dir, salts amb un peu.
D'acord? Així. M'ha tocat un 4. En 4 salts he de creuar tot. 1, 2, 3 i 4. També, perfecte. Ara us toca a vosaltres. 5. 1, 2, 3, 4, 5. I el tercer nivell, i el més difícil de tots, per recuperar les forces, heu de fer un animalet, però només utilitzant fruites. Jo he fet una ovella. Què us sembla la meva ovella? A veure què feu vosaltres. Jo ara ho intentaré.